Com esteu? Aquest cap de setmana començarà amb un nou esclat a la primavera, temperatures que encara pujaran més que no pas aquest divendres. Aquest dissabte esperem, per tant, màximes fins i tot a prop dels 25 graus en algunes comarques interiors i prelitorals. De cara a diumenge, al matí seguirà l'ambient primaveral, a la tarda, però, comencem a esperar ja que les temperatures comencin a baixar en sectors del Pirineu i comarques de Girona, i és que, de fet, la setmana que ve començarà amb un gir clar en el temps que ens tornarà a portar a l'ambient de finals d'hivern. No només dilluns, sinó que també dimarts, dimecres, dijous tindrem temperatures força més baixes que no pas les que estem tenint, per exemple, aquest divendres. Pel que fa a l'estat del cel, cap de setmana amb predomini del sol, algunes nevades al vessant nord del Pirineu de cara a diumenge a la tarda, també dilluns n'hi pot haver algunes, a part d'algunes gotes en punts de la Catalunya central o comarques del sud de Catalunya, tot plegat fenòmens poc importants. I per últim destaquem també la tramuntana, que tornarà a bufar destacable, però només a partir de diumenge al migdia i de cara, sobretot, a les primeres hores de dilluns. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.